Benissa, el meu poble. I el Tossal de Cabrera ho domina tot. Fixeu-se, ho domina tot. I darrere, Oltà. Per este camí he pujat moltes voltes. Quan era menut en el catecismo de la iglesia i anàvem a portar cosetes als vellets que habitaven este caseró. Passaríem més fred que un esquimal despullat. Avui queda un caseró destrossat, inútil, perdut. Des d'allí estic segur que va ser la primera volta que vaig veure l'extinció del meu terme, del meu poble. Oltà, Bèrnia i la Solana, i davant Benissa. I des d'aquell moment, i quan vaig veure des de casa Francisco Ferrero esta imatge, em vaig enamorar de les visions de Benissa de distints punts del teu terme. Des de la Malla Verda, la punteta del Penyó que es veu dalt, es veu la terra Xest de els meus avantpassats, i Oltà davant del poble. Bé, ja fa temps que estic replegant fotografies de panoràmiques del poble. He pensat que seria convenient que algú es prengués l'interès de promocionar les panoràmiques interiors del nostre poble. Deixem estar ja només de la mar o només del casc urbà. El terme és preciós, és bonico, té 1000 colors, a l'estiu, a l'hivern, i mireu, tenim el Penyó i tot. Què més volem? Bo, en aquest vídeo vull donar les gràcies a tots aquells que en recorden, que en quidren, que en whatsappegen, que en compten, que compten amb mi, que m'ajuden. Gràcies a tots. Vull donar les gràcies a la meva família i al meu pare que se'n va anar a juny. Gràcies, papà. Ens veurem. Vull felicitar les festes, els Nadals, i desitjar un any 2017 molt millor que el 2016 i tots els de darrere. Bèrnia, Bèrnia. Quantes voltes he nombrat Bèrnia? Els bancalars dels Lleus, les pinars del Ferrandet i dels Lleus, i allà darrere el Montgó. I des de la Cumbre del Sol també es veu Benissa, a Xina, el campanar de l'església i el campanar del convent. I d'ací, de la Roca de la Salve, també es veu Benissa. Molts s'ho perden, perquè passen per este tall que tenim entre Senija i Benissa, passen i no saben el tresor que estan passant, que estan perdent-se. Miren a dreta i veuen Melers i la Solana, i miren a l'esquerra i veuen Melers i Ceps i apenes una llesca de Benissa, siga que vagin pa Alacant, siga que vagin pa València. I les vies mortes són els polítics els que tenen que posar en marxa, però no amb personalismes. La via morta la tenim, anem a posar-la en marxa, poseu-la en marxa i no xerremequeu tant. .
Beniver. Una altra vista de Beniver. Quin mirador més bonic que tenim. Els bancalats, quanta terra perduda, el pont del Quisi. Ja li posem un ramell de flors a Bèrnia. Tots els anys floreixen els malers, més Bèrnia. I més Bèrnia, nevaeta. I el Tossal de Cabrera ho domina tot, fixeu-se, darrere el cap. Papà, ens veurem. I a tots vosaltres, bones festes, bon Nadal i bon any 2017.